La Diputació de Barcelona i la Cambra de Comerç van presentar la setmana passada l'informe territorial, la fotografia de com han evolucionat diferents indicadors econòmics a la demarcació durant l'any passat. En termes absoluts, el 2016 ha estat el millor any de la crisi, amb un augment d'empreses del 2,5%, una disminució del 12,5% de la població aturada registrada i un augment de l'activitat econòmica per sectors, on destaca la recuperació de la indústria, la construcció i especialment els serveis. Per comarques, el Berguedà ha aprovat el curs econòmic mantenint la tendència a la recuperació iniciada el 2013, amb un augment consecutiu de l'ocupació durant 3 anys seguits. El sector serveis continua sent el motor de l'economia berguedana, amb un augment de l'activitat del 3,6%. Destaca la recuperació de l'activitat constructora, que malgrat haver augmentat un 9,2%, continua lluny de les xifres anteriors a la crisi. L'ocupació registrada augmenta en un 2,9%, tancant l'any amb 14.543 persones ocupades, 405 més que el 2015. L'informe demostra també el progressiu canvi en el model productiu de la comarca, amb una pèrdua de llocs de treball en el sector de la indústria i un augment de les activitats de serveis, una derivació en el sentit contrari a la que es produeix a la resta de comarques, on sí es recupera l'activitat industrial. El Berguedà té molt poc pes a nivell econòmic a la demarcació, amb només 8 empreses que han facturat més d'un milió d'euros durant el 2016. Necessita millorar la dada d'autònoms, sent el Berguedà l'única comarca de la demarcació que registra una disminució de l'autoocupació. L'atur disminueix 2 punts respecte a l'any 2015 i es situa al 12,2% de la població, on destaca especialment la disminució de l'atur femení, un 12,6% menor que l'any anterior. Per municipis, a 17 pobles es redueix l'atur, liderant Bagà, amb una reducció del 28,8% i Vallcebre del 25%. 5 municipis es mantenen i a 8 creix l'atur. El turisme aporta una de les millors dades de l'informe, amb un augment de les pernoctacions del 36,9%, que representen 34.534 nits contractades, a més d'un creixement de l'oferta d'allotjament rural. Però on el Berguedà ha suspès és en la demografia, amb unes dades preocupants que consoliden la pèrdua de població, que per 7è any consecutiu arrossega la comarca, que ha perdut 2.575 habitants. És la comarca menys poblada de tota la demarcació, amb 38.950 habitants, amb una pèrdua del 0,9% de gent respecte a l'any 2015. És la comarca que més població ha perdut, en part per l'èxode a l'estranger. L'any 2016 va tancar amb 895 berguedans i berguedanes a l'exili. Però pobles, només 8 municipis han guanyat població. Destaca Avià amb 34 habitants més i Sant Julià de Cerdanyola amb 9. A la resta de pobles la tendència és a aprimar la demografia. Gironella ha perdut 96 habitants, Berga 63, Porreig 44 i Guardiola 33. A més de la pèrdua demogràfica, l'informe també alerta sobre l'envelliment de la població berguedana. Només un 13,8% de la població és menor de 16 anys, un percentatge inferior a la resta de comarques, mentre que un 24% té 65 anys o més, 5 punts per sobre de la que registra la demarcació, que és del 18,5%. Com a conseqüència, la població en edat de treballar és del 62,1%, el percentatge més baix de totes les comarques.